Hola! Bueno, avui, superant la meua vergonya a parlar des de casa, assistic i damunt el Marina dormint. Bueno, mig dormint. Pareix que m'ha sentit parlar i s'ha menejat. El tema que porte avui és el que sé des de la meva formació en psicologia del mètode Montessori. Un mètode boníssim per a ensenyar als xiquets i les xiquetes, perquè és un mètode molt respetuós, i jo crec que és lo que crec que el punt més fort que té aquest mètode. Perquè crec que la nostra societat és molt adultocentrista. Tot està vist com per a que beneficia els adults. Coses de puericultura per a bebès, sobretot els més comercials i tal, estan dissenyats pensant en la comoditat dels pares i les mares. I dius, ai, però no és per als xiquets, clar, però ho compren els pares. Ja se veu en la tele la poca inversió que n'hi ha en contingut de qualitat infantil. O sigui, que a mi me parlaren molt bé dels cantajuegos per als xiquets i què vols que te diga? En fi. Falta contingut per als xiquets i jo crec que això fa que pensen això, en eixa visió adultcentrista. I tornant al mètode Montessori, pensant en què volen ser ara, què volen aprendre ara. No pensar en que tenen que triar una professió o un ofici per a quan siguin majors i per a això se'ls ensenya, no. Fomenta que tinguen un paper en la seva alimentació, que tinguen un paper en la seva forma de que trien la roba, que puguen triar la roba, que puguen aprendre a ordenar-se l'habitació, que no només és un mètode educatiu, o sigui, per a acadèmics, sinó també és un mètode per a educar-los en la casa. I pense que és això, el mètode Montessori, quan se parla d'això, se parla des d'aquest punt de vista, des del respecte. Moltes gràcies per veure'm i bueno, a veure si demà puc gravar en millors condicions, que pareix que estiga morena i tot, estic morena. De pell, dic. Vinga, beset.